de casa. Si pot començar pel seu nom, Sí, cognom. Ricard Expósito, i estic com a cap de l'emergència d'aquest episodi de pluges ara aquí on ens trobem avui. L'abast d'aquesta emergència, d'aquesta arribada, que molta gent compara fins i tot amb la del 94, vostè que també té llarga experiència, de quin abast estem parlant? No, o sigui, no m'ha arribat a nivells de precipitació de l'any 94, penseu que l'any 94 va haver puntes de precipitació al voltant dels 500 litres per metre quadrat durant una sola nit. Aquí estem parlant que durant mig dia han caigut precipitacions al voltant dels 200-250 litres. Un episodi, no ha sigut el temps aquí la clau, sinó la localització de la precipitació. Ha sigut molt persistent, amb una localització molt concreta, que serien les lleres del riu Francolí i els seus afluents, que serien la Glorieta i el Brugent, i una mica més al sud les rieres de Riudoms, Alforja, Riudecanyes. D'aquestes dues últimes persones desaparegudes, teniu ja confirmat, el president ha detallat fins i tot la seva procedència, perquè en principi estàveu mirant d'excarcelar aquests vehicles, no sé com estan aquestes. Sí, inicialment ahir a la nit teníem només la confirmació de dues persones desaparegudes, que ocupaven un mobile home aquí a la població de Vilaverd, i aquest matí hem rebut a través de Mossos d'Esquadra la desaparició possible de dues persones més amb un vehicle de color vermell que ha sigut localitzat a mig matí, parcialment enterrat per tota la quantitat de rocs i fangs i vegetació que arrossega l'aigua, donat aquesta violència d'aquest aiguat, i estava cap per avall. Hem hagut d'escarbar i d'escarcerar amb els equips que disposem aquí, i hem pogut comprovar que al seu interior no hi havia ningú.